Quan era petita, el meu desig era volar. Avui, que faig 40 anys, el meu desig és que els meus fills siguin feliços. I si decideixen volar, que estiguin sempre ben protegits. MGC Mútua, 40 anys cuidant la salut de les famílies. Benvinguts, benvingudes al Viure des de l'Essència. Estem en plena natura, al Parc Natural del Montseny. Alhora també estem, però, davant de moviments invisibles, alteracions que poden arribar a modificar el nostre sistema immunològic. Per aquesta raó ens hem desplaçat al municipi de Seva, on hi ha el nostre convidat. Amb ell parlarem de com poder gestionar i com poder conviure amb aquestes alteracions, en aquests factors invisibles. Avui tenim molt per compartir amb vosaltres. El nostre convidat d'avui és arquitecte de professió, però arrel d'un problema de salut familiar va donar un gir a la seva vida. A partir d'aquí es va formar en geobiologia i biohabitabilitat. Més de 3.700 estudis. A dia d'avui, 3 llibres: Vivir en modo avión, La buena onda i El buen dormir. Avui descobrirem amb Pere León com des de nosaltres mateixos podem detectar aquests factors invisibles i nocius per la nostra salut. Comencem. Per mi, viure des de l'essència és dir la veritat, tenir les teves creences i seguir-les, i a vegades inclús pots arribar a ser dissident, però has de tenir el teu pensament propi, has de ser lliure. I el que més fomento, i sobretot els dic als meus fills, és ser bones persones. Jo crec molt en la idea del cristianisme, que és ajudar els altres i fomentar el bé. Jo crec que per mi això és el que realment dona sentit a la vida. I aquí és amb la meva feina que intento ajudar les altres persones. És el meu granet de sorra que intento que arribi tan lluny com pugui ser. Listening to the saddest song, miles and miles away from home, lying on the ground, while I imagine how it would be. Pere, ens ha de preocupar aquestes antenes? Bé, més que preocupar a mig-llarg termini, potser sí que pot tenir algun efecte. Però bueno, no és la cosa que més em preocupa ara mateix. No. Hi ha altres coses invisibles que són possiblement Més nocius. més nocives. A la nostra salut. Sí. És molt curiós perquè vares estudiar arquitectura, però va haver un moment de la teva vida que vas donar un gir. Què va passar que et dediquessis, que després la teva investigació anés cap a la geobiologia? D'on va sorgir aquest punt? Doncs un punt de convulsió. Jo tenia una promotora, es dedicava a construir edificis i cases per altres persones, i la meva dona i els meus fills van fer-nos una casa, i quan em van anar a viure, els meus fills eren molt petits, tenien 1 any i 3 anys, i es despertaven cada nit. Llavors vam començar a veure que no dormien bé. La meva dona es va començar a sentir molt malament, i arrel d'aquí la meva dona va dir: aquí a casa passa alguna cosa, anem a mirar-nos-ho. Llavors va venir un geobiòleg i va veure que tant la meva dona com els meus fills dormien sobre una corrent d'aigua, després t'ho explico, i això els impedia que tinguessin un somni reparador. Va ser canviar els llits de posició i va ser... I va canviar tot. Radicalment. I arrel d'això vaig voler-me interessar, vaig estudiar geobiologia, vaig especialitzar-me també en la medició de camps electromagnètics i com influeixen. En els darrers anys m'he anat relacionant i col·laborant amb metges integratius, de fet ja en són uns quants, i la meva feina gira al voltant d'ajudar la gent que pateix algun problema i no sap què li pot venir de la casa. Sempre parlo d'aquest concepte de la tercera pell. Ens hi passem un 90% de la nostra vida en una vivenda i un 30% de la nostra vida ens la passem dormint. Aquí l'interessant és que els processos biològics els fem quan dormim. Mira, perquè ho vegis d'una altra manera,
El 70% del nostre sistema immunològic està aquí. Ens alimentem molt bé, fem esport, ens cuidem i de més. Però hi ha un 30% de la nostra salut, del nostre sistema immunitari que està al nostre voltant. I això que ens envolta ens pot perjudicar. Something to say, but I can still hear you anyway. Oh my, you got something to change, but there's so long. Pere, quina pau, que bé que s'està aquí. Sí. Comentaves el fet aquest de que hi ha persones que els afecta més que d'altres, no? Sí, tenim com una trilogia, no? Tenim 3 tipus d'efectes que ens poden venir de fora i 3 tipologies de persona. Per una banda tenim un 25%, o una de cada 4 persones, que li afecta molt els camps electromagnètics, els tòxics i les geopaties. I aquestes persones probablement emmalaltiran amb molta facilitat. En l'altre extrem tenim a una de cada 4 persones que és immune, que li rellisca, que senzillament no li afecten aquests camps electromagnètics. Llavors tenim un tram entremig, 2 de cada 4 persones, un 50% de la població, que sí que li afecta, però qui any passa any empeny. Llavors, si tenim en compte 3 altres factors, llavors que salto de 3 en 3, que les persones ens regim per estil de vida, per factors genètics i per lloc de descans. Si tu tens una predisposició a una malaltia o una insuficiència o un defecte de fàbrica, per entendre'ns, i a més, no menges adequadament, no fas esport, o sigui, portes un estil de vida una mica desarreglat, i a més, dorms en un lloc alterat, vaja... Tens tots els números? 3 de 3. Però si en canvi tu tens una bona genètica i menges bé i fas esport i et cuides, però malgrat tot això tu et sents malament, hem de mirar el focus en el lloc on estem dormint. El per què, no? Què ens passa quan dormim? Que quan dormim ens regenerem, fem tots els processos biològics. I és necessari, hem de dormir 8 hores perquè ens reparem. Els nens creixen de nit, no creixen de dia. Aquest descans, parlem d'aquest descans, quins tips essencials creus que hem de tenir en compte per tenir un bon descans? Principalment desconnectar tot allò que sigui electromagnètic al nostre voltant. Res de mòbils, res de rellotges d'aquests que mesuren, res de televisors, res de llits elèctrics, ni mantes elèctriques, ni radiodespertadors. La segona és, abans d'anar a dormir, sobretot no haver estat mirant pantalletes dels mòbils. Nosaltres quan anem a dormir ens preparem produint melatonina. La melatonina és la inductora i la reguladora del nostre son. El ritme circadià, quan nosaltres observem el sol des del moment que surt al matí fins que es pon, aquest recorregut, el nostre cervell també el va reconeixent i ens acompanya a les nostres funcions metabòliques. Quan veiem el sol ataronjat, li està donant l'ordre al nostre cervell a començar a produir melatonina. En castellà és l'ocaso, no? En aquell moment és quan nosaltres ens comencem a preparar per anar a dormir. Si mirem pantalles, alterem aquesta funció metabòlica. Molt curiós, perquè també hi ha un punt molt important que penso que és interessant que ho sàpiguen els nostres espectadors, no? El fet aquest de la llum càlida i la llum freda. No en som conscients, però és que hi ha molta informació al darrere, també. Clar, és una mica... Nosaltres la llum natural, la mare naturalesa ja ens ho diu, tenim llum freda, ens activa i és la que ens col·loca i ens va acompanyant durant el dia. I aquesta llum, quan es torna més ataronjada, ja ens està indicant que hem d'anar a dormir. Si això ho emulem amb la il·luminació de dintre de les cases, si tenim llum freda o llum blanca tot el dia estarem excitats, alterats, no produirem suficient melatonina. Per això recomano que dintre de les cases posar el màxim de llum càlida. Càlida possible. D'alguna manera estem enganyant el nostre cervell per emular que anem a l'hora del descans. I després hi ha una altra cosa, que no ve al cas, però ho comento, que és la llum artificial, els LEDs i les llums de baix consum són díodes, són llums parpadejants. I això també és un sobreestímul i un esforç mental que hem de fer per poder-nos concentrar, sobretot en llocs de treball. Hi ha un desgast absolutament necessari. Totalment. Un altre punt també molt important, les plantes, no? Que curiós perquè la NASA, l'any 1989, va portar a terme un estudi per determinar quines eren les plantes més adequades a l'hora de filtrar aquestes substàncies contaminants, no? Sí.
Bueno, si em deixes dir que hi ha tres, parlant de les tecnologies, hi ha tres factors que ens han de preocupar en una casa. L'ambient, els tòxics, les radiacions artificials i les radiacions naturals. Si ens referim als tòxics ambientals que involuntàriament amb els sabons, els detergents i les fragàncies, així estem col·locant una sèrie de formaldehíds xilens, compostos orgànics volàtils a dintre de casa nostra, que això és tòxic, i una manera de combatre-ho, a part de tenir una bona ventilació, és posar plantes. Hi ha molts tipus de plantes. Plantes que jo recomanaria en una casa petiteta seria el potus, la dràcena, l'espitifilum, el tronc de Brasil, l'eura, la falguera. Hi ha plantetes petitones que funcionen molt bé a la casa, algunes eliminen tòxics, d'altres el que fan és regular el nivell d'humitat. El nivell d'humitat dintre d'una casa és molt i molt important, sobretot quan hi ha camps electromagnètics. Clar, la qualitat de l'aire, el grau d'humitat, els camps elèctrics, les altes freqüències, que no deixen de ser tot el que és la telefonia mòbil, que viatja en forma d'ones, aquesta antena que acabem de veure. Bueno, tu m'has dit, m'haig de preocupar, depèn. De vegades veiem coses molt evidents, com pot ser una antena, però a dintre de casa nostra també tenim el wifi, els telèfons inalàmbrics. Bueno, si no tenim el del veí. I si no tenim el del veí, per suposat. Per això cal fer una anàlisi. Si tothom es posés d'acord i a l'hora d'anar a dormir tothom apagués el mòbil o el posés en mode avió, tanquéssim els routers, perquè el router no forçosament ha d'estar funcionant el wifi. La gent confon el wifi amb internet. Són dues coses diferents. Tu pots tenir internet de dues maneres. Alàmbricament, connectat amb un cable, que és el que recomano, o inalàmbricament, que seria la wifi. I això és el que a la gent li costa d'entendre. Però bueno, davant del dubte, desendollem. Hi ha una curiositat també, és el tema de moment àlgid d'emissions, no? Amb el tema del telèfon, per exemple, que quan m'ho explicaves l'altre dia pensava que curiós, no? Sí, els telèfons són intel·ligents i més que intel·ligents, sobretot busquen la màxima eficiència, tant energètica com a nivell de connexió. O sigui, tu imagina que tens una antena, aquesta antena està emetent i emet uns microwatts en concret. A mesura que va tenint més demanda, aquella antena emet més senyal, val? I quan més telèfons van a buscar aquesta connexió, més potent és la senyal. I el mateix passa amb els mòbils. Si estem en un lloc de baixa cobertura, el telèfon amb molt poca senyal, en teoria, hauria de funcionar, però com que no hi arriba, comença a emetre molta freqüència i, per tant, no és bo tenir-ho a prop. De fet, jo et recomanaria que un mòbil, si has de fer una conversa més de 5 minuts, amb altaveu, no? Si estàs sol, amb mans lliures. O, si no, auriculars amb cable. Però no els inalàmbrics, Tanta informació, o sigui, els nostres espectadors... Aquí tinc informació, en aquests llibres. Si vols saber com utilitzar les noves tecnologies, aquest és un llibre ideal inclús per jovent, per adolescents. Aquesta és la meva primera incursió en el món de la geobiologia o la salut de l'hàbitat, i aquest és el llibre més pràctic, amb consells. Utilitzo també la kinesiologia per determinar un bon lloc. Això també és important. Ho portarem a terme ara, agafarem el cotxe, ens anirem aquí a propet al Brull. Penso que davant de tot això, Pere, del que és important per a les persones que ens estan escoltant és cuidar el descans. O sigui, no podem canviar el món, però sí que podem canviar la nostra manera de fer amb el que està succeint en aquests moments. I en el nostre moment de repòs és el moment ideal, i aquests tips tan interessants que has compartit amb nosaltres, per dir com em puc cuidar per després afrontar el meu dia a dia, no? I estar amb el meu sistema immunològic només el possible perquè m'afecti almenys tot el que ens envolta, que no és poc en aquests moments. El nostre cos és savi. El nostre cos, de per se, ja fa una funció que se'n diu homeostasi, que és aquest equilibri. I hem de fer de tot per mantenir aquesta homeostasi. En equilibri. Si el posem en risc, evidentment ens donarà problemes. Et sembla que seguim? Ens anem al Brull? I tant, som-hi, anem cap allà. Oh my, you got something to say, but I can't still hear you anyway. Ens hem parat de camí al Brull perquè hem vist aquesta torre d'alta tensió i anem a medir-la. Bàsicament, aquesta línia, si estàs en proximitat o a sota, genera magnetisme o baixa freqüència
I llavors això doncs és molt perjudicial. Haurien d'estar entre 10 i 20 nanotesles. Mira com anem. És esgarrifa. Oh my, you got something to say, but I can still hear you anyway. Oh my, you got something to change, but this old love, it'll never fade for you. Glòria, sabies que les esglésies són llocs de poder, molt energètics? Estem parlant d'una teoria ancestral. Super ancestral. De fet, les esglésies, els enclavaments de les esglésies estan col·locats justament en els creuaments d'aigua. I la raó principal és perquè aquesta energia que desprèn, que no deixa de ser un camp electromagnètic, feia que els seguidors, o els feligresos en aquest cas, li elevava l'espiritualitat. I llavors, aquesta energia tan sutil et dona un benestar. Tu segurament si has entrat mai en una església... Et dona pau. Et dona pau, no? Et deixa com... t'alinia, et quedes... Un lloc de descans. Sí, bueno, de connexió, més que de descans és inclús de connexió. Sí, crec que és de connexió. Llavors, el propòsit de fer les esglésies en aquests llocs era elevar l'espiritualitat, ha fet aquestes formes, no? L'absis, el símbol de la creu, els gerres, els grans recorreguts, són grans recorreguts d'aigua. Allà on hi havia una creu de terme t'estava dient que allà podies agafar aigua pels teus cavalls, eren les autopistes de l'època. I la prova està en que, bueno, hem observat a través del temps que els llocs on hi ha els passos d'aigua debilita el sistema immunològic. I una manera de saber, d'evidenciar que realment hi ha aigua és recórrer visualment al lloc d'observar un pou. Hi ha moltíssimes cases que tenen un pou a casa seva. Antigament les cases s'abastien de pous i era la manera no hi havia totes les tuberies, tota la infraestructura que hi ha ara, no? En aquest cas, aquest pou, ara veureu, té dos corrents, que està justament, aquest pou s'ha fet en un creuament, sempre es busca la màxima producció d'aigua, i aquesta corrent se'n va cap a l'església, i a l'absis hi ha un altre corrent d'aigua, ja la tinc mirada. Llavors, són llocs de poder, són llocs que realment eleva aquesta espiritualitat. Això ha portat a la vida normal, a la vida domèstica, quotidiana, dormir a mig llarg termini al damunt d'una corrent d'aigua debilita el sistema immunològic. Per què? Perquè, en definitiva, la glàndula pineal, que la tenim a la base del cervell, que és l'encarregada de produir la melatonina, a part de ser fotosensible, és electrosensible. Llavors, és molt senyoreta. Si té massa activitat, no produeix suficient melatonina. Què ens passa quan no produeix suficient? Melatonina, clar. Melatonina, que no regulem. Si no regulem, no reparem. Si no reparem, tenim més possibilitats. I és un cercle... De fet, s'ha observat també científicament que tot aquest camp electromagnètic, juntament amb la melatonina, també és un disruptiu de la microbiota intestinal, fomentant l'aparició de paràsits, fongs, càndides... Està tot relacionat. Tot està connectat, no pots deixar un sense l'altre, un es correlaciona. Genera molta curiositat veure com... Ara veuràs, si et poses allà, el moment en què es creuen les varetes, veus, està aquí, se'n va cap enllà, d'acord? Fixa't, que és aquest punt on comença, i aquí ens acaba. I si segueixo anant cap enllà, se'm tornaran a creuar, en aquí, i aquest altre corrent agafa aquesta direcció. Aquesta creu que comentàvem. Ara farem una prova de resistència, i s'acaba en allà. Guaita, Glòria, mira, anem a fer una prova, anem a donar-li evidència científica. És de la kinesiologia. Ara farem una prova de kinesiologia. Tu estàs en un lloc neutre, tu fes força cap amunt i jo apretaré tant com pugui cap a baix, vale? I ara posa't al damunt de la corrent d'aigua, que seria aquí, i només faré servir un sol dit. A veure? Vamos allà. No m'ho puc creure. No pots aguantar. No. Aquesta prova la pots fer amb un mòbil aquí en el cor, també et dirà que el mòbil no és bo per tu, amb qualsevol cosa que sigui dolenta per tu. La kinesiologia és l'expressió del teu cor. I malauradament no l'escoltem prou. Moltes vegades estem en un lloc
i el cor ja primer ens ha dit el que passa, però el cervell està un altre. no ho vol digerir. Hi ha un altre punt que també no em vull oblidar de comentar, el tema de tenim saurins a casa, Oh, i tant. no? Els animals. Els gats i els rèptils. O sigui, moltes de les cases que jo vaig analitzar, que dormen malament, els símptomes de dormir... Bueno, això també no n'hem parlat, però el que ens ha d'advertir és despertar-se a mitjanit, apretar les dents, llevar-se cansat, dolor cervical, dolor lumbar, miccions nocturnes amb els casos dels nens, tinnitus, pitidos a les oïdes perquè estem dormint, i moltes vegades observen que hi ha uns gats. Hi ha un gat a la casa i quan vas a casa de la gent i et diuen i el teu gat on està? Està sobre el teu llit. Dius, si sempre estan allà. O sigui que Si tens gat i està sobre el teu llit, ja t'està avisant. I els rèptils també. En canvi, per la banda contrària, si tens gos, un gos mai es voldrà posar en un lloc patogen. Mai de la vida, sempre en defugen. És la saviesa que porten innat els animals. Pere, estem totalment atònits, no?, amb tota la informació que ens estàs compartint avui. Com es cuida Pere León amb aquest món en el que vivim, en aquesta velocitat tan vertiginosa, amb tot aquest anades i vingudes, no? Intento trobar els meus moments. Aquest és un lloc per mi de desconnexió mòbil. Aquí no hi ha cobertura de mòbils, vull dir que és totalment en mode avió, que és una filosofia. Sí, com el llibre, Com el llibre, com el meu segon llibre. I el meu propòsit és ajudar l'altra gent. Jo, a part de fer cases saludables, que segueixo amb altres espais d'arquitectura i que m'encanta, el meu propòsit és ajudar l'altra gent, és el llegat que vull deixar. Aquest compartir, no? El que li va ben bon poder-ho compartir amb l'altre. És el que realment m'agrada. Però bueno, és una feina que energèticament també té la seva part. Com et cuides? Quin element és imprescindible en el teu dia a dia? Sempre, per poc que pugui, o vaig a caminar o vaig en bicicleta. M'agrada molt nedar, però no tinc l'oportunitat. I sempre faig caminar a bicicleta, m'agrada molt. Estar en contacte amb la natura, amb l'aire lliure. M'agrada molt estar en contacte amb la natura, m'agrada la bona cuina, m'agrada menjar, aquí hi ha la prova, però em cuido. Practico molt els dejunis, és una pràctica que tinc, faig 2 o 3 dejunis a l'any, em depura tant física com mentalment, i és una cosa que a mi em funciona, m'agrada. Pere, moltíssimes gràcies. M'agradaria acabar el fet de si poses una mirada en el futur. Em preocupa una mica totes les noves tecnologies. De fet, l'electrosensibilitat, que fa 10 anys era d'un 3 o un 4%, ara estem parlant de xifres entre el 7 i el 8%. Es calcula que l'any 2030 el 35% de la societat, del món, serà electrosensible. I això realment a mi em preocupa. Estem perdent una mica el nord. Crec que pagarem un preu bastant alt. Bueno, hem de ser optimistes, hem de pensar en positiu. Intento donar-hi veu, no? Avui hem compartit amb els nostres espectadors aquestes eines, perquè realment el món en el que vivim és el que és, però l'important és donar-li la volta i sempre trobar aquests elements que ens ajuden al nostre benestar. Moltíssimes gràcies. Jo em quedaria només que si la gent és conscient dels mòbils i aquestes coses, de fer-ne un bon ús, i tenim molt de guanyar. Doncs endavant. Fins ben aviat, Pere. Gràcies. Moltes gràcies. You got something to say, but I can't still hear you anyway. I des del Brull ens acomiadem, com diu el filòsof Lao Tse, un viatge de 1000 milles comença per un primer pas. Cuideu-vos. Fins ben aviat. It'll never fade for you, for you. No puc dormir. L'insomni és un trastorn del son que es caracteritza per una dificultat tant per agafar el son, per mantenir el son o per aconseguir una qualitat i una duració del son adequada per restaurar l'energia de l'organisme. Nosaltres, per tenir una bona higiene del son, el que hem de fer és mantenir uns horaris regulars per anar a dormir i per llevar-nos, incloent-hi el cap de setmana i les vacances, intentar fer un exercici moderat durant el dia, mai vigorós abans d'anar a dormir.